Estrella. Bé, heu vist la plaça, que la tinc plena de gent. Falta un minut per un quart de 7 de la tarda. Jo vinc d'allà baix, Aquest seria el carreró, que de fet és tan estret, el centre de Rupit, que ens ha obligat a deixar la unitat mòbil aquí. Aquest senyor que veieu gravant és en Valentí, que va fent aquell reportatge que abans ens ha dit que anava fent. I on volíem entrar, i on us volíem ensenyar, és aquesta botiga, que és històrica, Cal Ample. L'aparador, si us hi fixeu, ja ens diu moltes coses. Ple, molt ple, hi ha de tot, Entrem-hi? Estrella, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, molt bé. Bé? Estàs en una botiga històrica, però, escolta, Cal Ample, i estàs molt estret aquí dins, no? Sí. Bueno, és una botiga que és molt antiga. És des de 1850, és botiga. I se'n diu el mot, se'n diu Cal Ample, perquè es veu que antigament hi havia un sastre. Un sastre, i es veu que tot ho feia ample. I així es va quedar el mot. Des del 1850, després es va convertir en queviures, després de queviures ja ha passat a vendre una mica de tot. Mel, venem una mica de tot. Una mica de coses de perfumeria, pots trobar un clau, pots trobar unes espardenyes... És important que hi hagi un lloc on te puguis trobar un clau, en determinades hores, no? Sí, un clau, sí, o un xumet, o un biberon... Això que he dit allà a la plaça, un xumet te'l van demanar. Una pipa per una criatura i et van trucar a la nit. Necessito això. Com estaven a l'hostal, i a l'hostal el meu germà em va trucar a casa i em va dir, podries vendre'ls un xumet, perquè l'han perdut i no el troben, i el nen d'allò, dic, sí, vaig venir, vaig obrir i ja està. Anem a l'apartat caganers, perquè això és un dels èxits de la botiga, no? Bueno, perquè venen estrangers. I clar, a la Costa Brava els hi venen sevillanes, toros, i vam dir, això no pot ser. Nosaltres hem de mirar de tenir una cosa autèntica. Però tens el Putin allà. Sí, clar, al venir russos, doncs clar, ara tenim el Putin, l'Hollande, també els francesos, la Merkel, l'Obama, vull dir que tenim una mica, llavors un metge, una mestra... I després hi ha un advocat, que també tenim a l'aparador, tenim una mica de tot. I és veritat que tu ja has après rus i tot? Sí, és necessari per vendre el que sigui. Mita l'Eila, paraules que has après. Mira, jo els convido molt a la ratafia. La ratafia és un clàssic de la botiga, també? I crema de la ratafia, sí. És el que més... La crema de ratafia i ratafia. Tu t'entren i ratafia al canto, un xupito? Jo els hi poso, sí. Després ells agafen i ho proven i diuen, oxinkusna. Això vol dir, que bo que és això. Oxinkusna. I jo ja he pres que vol dir això, ja m'ho han dit les guies. Després els agrada molt la mel. La mel també, I mel de Rupit, que hi ha molts apicultors, per aquí, aquesta zona. I mel de Rupit. I la mel en diuen miot. I tu els dius, mira miot. Miot. I després quan el miot, en arej. Vol dir mel amb nous. Arej és nous. Sí. I després també les bruixes. Anem a les bruixes. Si aneu allà... És que clar, és que teniu tant per mirar aquí. Aneu a la zona de bruixes. Ells en diuen Bemma. Bemma i després Libov. Bemma és bruixa. Bemma és bruixa. Bueno, jo d'allò, perquè sents que ho diuen, no? I Libov vol dir sort, és d'Aròbia, vol dir salut, i tot això. Vull dir... I per què tanta bruixa, Rupit? Perquè és un sitio de bandolers i bruixes. En bandoler Serrallonga diu que ja es vestia aquí a Cal Ample. Es venia a vestir aquí a Cal Ample. Sí, es venia a vestir aquí a Cal Ample. I després les bruixes, com ells tenien moltes ferides de guerra, doncs clar, les bruixes són les que sabien com curar, i curar les medicines, i fer les ungüents, per poder-los ajudar i tot això. I diuen que són de bona sort. I tu quants productes diries que hi ha aquí? Jo, no sé, no els he comptat mai, però hi ha més de 1.000 productes, no sé. Perquè tinc uns guants, no sé, uns mitjons, el que et dic, una aigua oxigenada, vull dir, o també tenim colacau, carquinyolis, vull dir, tenim una mica de tot, mongetes... Ara em sap greu per en Walter, perquè és el càmera, que s'està perdent ja per l'únic passadís que hi ha. Sí, no hi ha cap més passadís. És fàcil entrar, però costa sortir. Ara està passant per la zona que hi ha tots els elements... Els souvenirs, clar, aquí vivim de la gent de fora, els d'aquí també venen a comprar, però clar, són molt pocs. Després tenim sort del turisme que ve, que això ens ha ajudat a seguir mantenint la botiga i poder tenir-la com la tenim i això. I el que és maco és que sigui així vella. A mi m'agrada perquè té un gust, un olor, que hi ha gent que ha vingut i diu, encara fa la mateixa olor que quan jo era petit, i se'n recorden, Com olor d'antic. Sí, com un olor diferent. Jo ja no la percebo perquè, clar, fa tants anys que hi soc que ja no... Clar, formes part de la botiga. Clar. Escolta, i aquestes espardenyes per què? Sí, mira, també en venem. I l'altre dia van venir uns nois, va ser molt bo, van venir uns nois de Miami,
I em De van... Miami? De Miami, sí, de Miami. Sí, em van dir que ells em parlaven espanyol, i em van dir, diu, nosaltres les venem, diu, són de Prada, diu, porta una mica de cunya, però així amb les vetes i tot, diu, i em fan pagar 200 euros. Però, diu, d'home no n'hi ha. Diu, i això seria fantàstic. Se les va provar, li vaig ensenyar com es col·locaven i tot. Li va fer gràcia. I li va fer gràcia, i va dir que per allà a Miami voltaríem això. I li vaig dir que si necessitava, que jo me truqués, que els enviaria, Com en saps, de vendre? És a dir, això se'n va a Miami, que tenen unes de semblants a $200. Sí. Això no val $200, aquí quan valen unes espardenyes actualment? A 20 euros, jo les Imagina't. Com això triomfa et faràs d'or. Ojalà. No serà així, però bueno. Vull dir, la qüestió és que els agradin. Això aquí ho porta molt jovent. El jovent, el meu fill i això, a l'estiu ho porten per estar... Però clar, els hi va fer molta gràcia, molta. Estrella, moltes gràcies per ensenyar-me la botiga, deixar-nos entrar. Sí. Jo crec que anirà bé, això, perquè a la gent li fa gràcia, després et vindrà a veure. Vas sortir per la tele? Sí. Hi ha les guels de Rupit, també? Sí. És una colleta que us trobeu aquí dins, ara aquí penso? Sí, jo sóc una mica engrescadora, una mica follonera del poble. Ets la follonera? Sí, una mica, sí. M'agrada una mica la virilla i això. I vam muntar amb aquests vols de Ryanair, doncs vam començar a fer viatgets. I el primer any érem 10, el segon érem 12, 14, i aquest any són 24. És a dir, i cada any... I us dieu així, Guels de Rupit? Guels de Rupit, sí. Sí, perquè el segon any que anàvem de viatge vam quedar bloquejades a Londres. Hi havíem d'estar per 3 dies i vam estar-hi 12. Quina sort. Sí, una sort, però se'ns van acabar els calés, se'ns van acabar tot, i de tot. I després vam haver de baixar com vam poder. Perdona, i de tot. És que ara em sembla recordar, això va ser un caos pel poble, perquè els homes es van quedar sols. Clar, i després vam enganxar un cap de setmana. I nosaltres aquí, al cap de setmana, totes tenim negoci. Totes són de les fondes, de les botigues i tot. És a dir, els homes no tenien cuineres, per exemple, el personal de cuina, totes estàveu amb les guels de Rupit allà. Les guels vam quedar bloquejades a Londres. I ja vam dir que quan fes 10 anys, aquest any hi tornaríem. Quan fes el 10è aniversari, hi tornaríem a Londres. Perquè, clar, ens va anar molt bé. Bueno, ara, si ens quedem bloquejades, ja no hi haurà mai cap més problema. Per què? Perquè no, perquè llavors ens hi quedarem. Perquè patíem i tot funcionava igual, i tot la mar de bé, i sense cap problema. Passes patint i la vida són 4 dies. I tant, que sí. Digue'm la veritat, i marxo. Les guels deveu ser perilloses, no? Sí, i som de totes les edats, N'hi ha de 30, de 40, de 50 i pico, de 60 i pico, perquè, clar, per fer colla. Però quan arribem a una ciutat, jo, el que et dic dormir a Rupit. Allà s'ha de sortir, s'ha d'anar de marxa i s'ha d'aprofitar i veure la ciutat de dies i de nits, de tota manera. Et sembla? Digue-li que no. Me'n vaig a la plaça. Molt bé. Que igual allà a la plaça Màrius, no sé, ja m'ho diràs tu, Màrius, però hi tens alguna de les guels. Sí, ja les he vistes. Les has vist? Sí, clar, perquè té la tele allà, que ara ens l'ha parat, oi? Sí, les he vistes, Doncs dispara'm les guels, perquè jo tinc una caminadeta que ja veuràs, faltarà respiració. Moltes Torno de que estan seguida. allà són les nostres guels. Aquí tenim un munt de guels.